El fill del Benny encara viu amb vosaltres. Això és el que vaig poder, però és que tothom està encantat amb ell i el seu nòvio. No hi ha manera de treure'l. Llavors, vull que el vigilis de ben a prop. Vull saber si va a casa seva, si parla amb el seu pare... Tot el que faci falta, d'acord? D'acord, intentaré fer-me col·lega seu. Doncs a veure si és veritat, que per això et pago. Què fots amb això? Coi, és una brúixola que em van regalar. Doncs fa 4 dies corria per Can Sarró. Al final se la va quedar l'Eli. L'Eli? Ets un cabnàs de merda! I tu, lladre! Com tots els teus amics, que em tornis els 20 euros que m'has robat! Jo no t'he robat res, imbècil! I els teus calés te'ls pots fotre pel cul! Molta, em fa fàstic! Molta anarquia, però fots cua al caixer com tothom per treure els diners que t'ha ingressat el papa, eh? Que deixis en pau, tio! Mira, els diners del papa no et fan tan fàstic, eh? Ei, Marcus, deixa'l! No, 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 deixa'l tu, a veure si tens collons, va, fot-te'l a la cara! Va, anem, anem! Marcus, no val la pena gastar energia per aquest desgraciat! Em fa una mandra plegar la roba? A mi també, però prefereixo plegar-la que planxar-la. Preocupis, que aquí tampoc en tenim de planxa. Que s'ha espatllat? Sí, ahir va caure al terra a la festa. I ara ja no funciona. Aquest llum el va trobar el Ros en un contenidor. De fet, m'estranya que hagi durat tant. El tio va empalmar tres cables i ara s'han separat. Estic aquí mirant la manera de tornar-los a enganxar. El Ros també és un manetes. Quan vivia aquí sempre estava arreglant coses, però clar, ara que no hi és, quan s'espatlla alguna cosa no hi ha ningú que la pugui arreglar. Aquest és el llum que teniu a l'habitació, no? Sí, i ens anava de conya. I és l'únic que hi ha. Ai. Esteu bé aquí? De puta mare, ell. No saps el que era viure a casa del Benny. Ho deveu haver passat molt malament, tu i el Max. A mi em sap greu per ell. L'he ficat en un munt de merders. Ja se sap, no pots triar de qui t'enamores. Jo més d'una vegada he volgut deixar el Max perquè no patís. Però no he pogut. Quan estimes algú de veritat, no pots fingir tan fàcilment que no sents res per ell. Segurament el Max hauria d'haver enamorat d'algú diferent a mi. Jo he estat a la presó i ara encara estic pendent de judici. No sóc la millor persona que podia trobar. Però el Max i jo som la nit i el dia. I de vegades les persones més oposades són les que més s'atrauen. Saps, Iago, l'altre dia quan se'n van a la llum... Collons, que veniu tard a la facultat. Sí. El Marc, és que voleu fer les birres. Però què li passa a aquest? Últimament el tenim tot el dia enganxat. Potser és que li moles? Sí. Segur. No, home, no, que volia desfogar-se després de l'enganxada que ha tingut amb l'Ivan aquest matí, tio. Ja. Què ha passat? Què ha passat? Res, que l'Ivan és imbècil. Mira, el Marcus estava al caixer esperant que tragués pasta i el tio li ha agafat de cop i volta, no sé, com un atac i ha dit que li devien desaparegut 20 euros. Sí, sí, l'hauríeu d'haver vist. S'ha fotut histèric, l'Ivan. Sí. I una mica més i es peguen. El millor que podeu fer és ignorar-lo, eh? Vés a saber què és capaç aquell, oi, Eli? A veure si aquests ens van millor. Perquè l'altre fotia el que li donava la gana. Hi havien dies que ens quedava sense cervesa i tot. Em poses un altre? Vols dir? No em passarà res per unes quantes birres. Escolta'm, estàs bé? Estaré millor quan em posis el que t'he demanat. Clar. No estic per imbecilitats, ara. Sé que va ser tu la que em va tornar la brúixola. Volia... Volia donar-te... Mira, tio, deixa'm en pau d'una puta vegada. Escolta'm. Deixa'm en pau a mi i als meus amics. Avui gairebé et pegues amb el Marcus i ara em vens amb la història de la brúixola. Mira. No vull parlar amb tu mai més, ho entens? Mai més. Però, escolta'm, un moment... Si l'altre dia et vaig aguantar el rotllo, és simplement perquè no sabia com escapar-me. Però a partir d'ara no vull que em dirigessis la paraula. Per... No! Estic fins als collons de la teva prepotència i de la teva mala llet. I si aconsegueixes fer-nos fora de Can Sarró, collonut per tu. Però fins llavors no m'emprenyis més. I queda't el teu mocador de pijo rematat.
Deu ser l'única persona de menys de 90 anys que encara va amb mocadors de roba. Què us poso? Per mi un cafè sol. El mateix. Jo... un cafè amb llet i una magdalena. Hòstia, sembla una iaia. Ara us ho porto. Escolta, te'n recordes que aquesta tarda hem quedat al despatx de l'arquitecte? Sí, mira, per parlar del meu pis. Ho tinc apuntat a les 4, ho veus? També ens ensenyarà els plànols dels altres pisos i dels locals comercials. Ah, bueno. Escolta, i no cal que agafis el cotxe, anirem tots tres amb el meu. Collonut, eh? No sé les ganes que tinc d'estrenar el meu àtic. Si tot va bé, al setembre començarem les obres, després que hagin marxat els ocupes. Ah. El que m'estranya és que estiguin tan tranquils. La Riera ja els hi va deixar ben clar que no tenien res a fotre. Segur que ja s'han resignat. Sí, però no m'estranyaria que em preparessin alguna. Oh, això sí que... Ei! Un moment d'atenció, sisplau. Us vull presentar a la Sònia. Hola. Et presento el Peris, que és l'amo del bar, i l'oncle del Max. És que... I aquest que fa cada babau és el Fidel. I els meus socis, l'Ivan i el Fèlix. Tant de gust. Sí. És la meva xurri. Sí. Sí, treballem a l'agència, sí. La vaig veure un dia al costat de la fotocopiadora i des d'aleshores que els ulls ja fan pampallugues. Estic molt enamorat. No sé si m'ho explico. Doncs que bé. I quan fa que sortiu? De fet, no gaire. Des de divendres. On és el lavabo? És la porta d'aquí, sí. No siguis, eh? Que és una monada, eh? Em cobres per ell, sisplau? Sí. Sabies tu que ton pare té nòvia? No me n'havia dit res. De fet, es diu Sònia. Sí, ara és al lavabo, si vols. Si vols, te la presento. No, sí, per mi no fa falta, eh? Jo ja me n'anava. I què? Com va? Bé, i tu? De puta mare. De fet, estic millor que mai. Doncs me n'alegro. Ens veurem, eh? Suposo. Hòstia, sort que encara et trobo, tio. Què et passa? Tio, he anat a buscar el cotxe per anar a la reunió i no hi és. Què vols dir que no hi és? Coi, que no hi és, que se l'han endut. Has trucat al dipòsit? Estava ben aparcat i ho he mirat i no hi havia cap adhesiu. Que estic segur que me l'han robat, que han estat aquells pollosos. Ja t'he dit que em preparaven alguna. Oh, ho saps del cert? Escolta, no és la primera vegada que em roben el cotxe. Saben que és l'única manera que tenen de tocar-me els collons. I què vols fer? Què vull fer? Aquesta tia em sentirà. Doncs me l'he trobat aquest matí al Peris i em volia presentar la seva nòvia. I de què la coneix? Em sembla que treballen junts, però la veritat és que no fa gaire per ell. Ivan, què passa? Què són aquests crits? Torneu-me el que m'heu robat. De què collons parles? Ho saps perfectament, no et facis la ingènua. M'heu robat el cotxe. I el vull recuperar. Nosaltres no hem sigut. Mira, quan torneu al meu cotxe, truco ara mateix a la policia. Això va, truca a la mama i digue-li que uns nens te manguen l'entrepà. La teva mama, què? No penso marxar fins que no em torneu al cotxe. Què volem al teu cotxe? No és la primera vegada que desapareix. Tu penses que sóc idiota o què? Sí. Sí, estic aquí amb ells. Què dius? Que no han estat ells. He trucat al dipòsit i tenien el teu cotxe allà. No sé per què tens una blava. Molt bé. Però vine de seguida, eh? Que l'arquitecte ens espera. Adéu. Ara me n'he d'anar, però tornaré. Fots una poca espantadís! Tu calla, imbècil! Què dius, imbècil? Passa, és igual! I tu? Tu no em toquis els collons, o te'n penediràs. No m'amenacis. Doncs oblida't de mi. Fes com si no existís, deixa'm en pau.